Hola, bon dia. Gràcies a tots per l'atenció. Estem ja en la recta final d'aquestes jornades on s'ha donat molt de relleu a tot el tema de moviment en xarxa. No m'allargaré perquè, com podeu observar tots, ens hem quedat amb temps reduït. Jo el que sí que demanaré als ponents és que es limitin a unes presentacions de màxim un quart d'hora. En tot cas, posaré cronòmetres i avisaré. I bé, avui presentem una taula del pacient gestionant la seva salut, la responsabilització del pacient amb si mateix, cosa que havíem perdut en les darreres dècades, i veurem des d'una òptica un projecte que s'està portant a terme des del fòrum clínic, on s'estan dinamitzant fòrums de pacients i veurem quins diferents funcionaments han assolit els diferents fòrums. I, per una altra part, veurem la implantació a Catalunya del programa de gestió del pacient amb una experiència de la persona que està portant a terme aquesta implantació i l'experiència personal d'un pacient que s'ha convertit en expert. Per tant, esperem que sigui dinàmic i que ens aporti molta riquesa d'informació. En principi, començarà la conferència el doctor Juan Miguel Garrido, de l'Hospital Clínic, que modera el fòrum del pacient amb depressió. Bé, bon dia a tothom. Primer, donar les gràcies a l'organització per haver confiat en nosaltres per poder compartir la nostra experiència de fòrum clínic amb tot l'entorn que hi ha en aquests moments aquí, amb tota la gent que està motivada per les noves tecnologies i per les noves formes de comunicació amb el pacient. I després dir-vos que per primera vegada jo diria que avui faré la ponència menys científica i més personal que he elaborat mai. Avui parlarem us parlaré sobretot de la meva experiència com a moderador d'un fòrum de depressió. En el fons, perquè quan ens van plantejar l'opció de fer aquesta ponència era una mica difícil, no? Era què podem aportar, què podem donar que sigui innovador o que sigui interessant per a les persones que no se sàpiga. I una de les coses que pensava més, podem aportar la nostra experiència perquè n'hi ha poqueta. I llavors veureu que la presentació és una miqueta personal, no hi ha moltes fites bibliogràfiques, val? I en canvi sí que hi ha moltes reflexions nostres. Demanar disculpes, la ponència està feta en castellà, val? Però bueno, i tot el que sigui això ho farem en català. Parlarem sobretot de tres coses importants i al final en deixarem una altra que ja la veureu, val? De com vaig començar jo personalment amb el fòrum de depressió, les dificultats que m'hi vaig trobar, com intentar moderar un fòrum que per primera vegada parla d'una malaltia, val? Dels diferents trets que es va trobant, els usuaris, els trolls, les amenaces de suïcidi, val? Com gestionar aquestes coses que fins ara no ens havíem trobat mai, com podem fer front i com els anem descobrint. I després, en el fons, el fòrum el que intentava és això, no? Fer néixer una comunitat de gent que se recolzés, que tinguessin interacció entre ells. Com neix aquesta comunitat? Com veiem nosaltres, com realment No és una consultoria, no és una persona que em demana a mi un dubte, es respon i s'acaba, sinó com entre ells discuteixen sobre la malaltia, aprenen de la malaltia i com entre ells sobretot es recolzen. Val? Si comencem pel principi, com vaig començar jo el fòrum? Pues el fòrum vaig començar el 2009, quan vaig tornar al clínic, just en aquell moment el moderador que hi havia abans, per manca de temps, no podia continuar i a mi em van proposar que, donat que estava vinculat amb la primària, que podia ser una bona experiència. A mi inicialment la veritat és que em motivava perquè era una experiència nova, però no tenia ni idea de com moderar ni un fòrum de depressió, ni un fòrum de salut mental, ni un fòrum de res, perquè no tenia experiència ni en fòrums. Quan començaves a mirar com podies moderar un fòrum, trobaves que home, hi havia algunes petites bibliogràfiques, escàs la literatura, sobre fòrums en general, però res sobre fòrums de salut en si mateixos. Llavors, l'única experiència que hi havia era de la mateixa gent de Fòrum Clínic, sobretot aquí, doncs la meva companya Míriam Canyes i els membres del mateix fòrum, no? Eren els que podien anar-te portant una miqueta cap a on trobaves tu les dificultats per veure com ho feies, però no hi havia una base de dir jo sóc psiquiatre, jo no sóc ni informàtic ni tinc cap experiència, l'únic que sé és de depressió, però res de moderació.
Després ens trobàvem un altre problema, era foro de depressió. Vale, què és depressió? Aquí a nosaltres no els demanàvem als pacients «Usted tiene que estar diagnosticado de depressió». No, el pacient és ell que s'autodiagnostica de depressió. I avui dia a la població depressió és tristesa, o sigui, tinc una depre... Vale? Llavors ens trobàvem que no era un foro com el de trastorns afectius bipolars o era un foro com el de trastorn esquizofrènia. O sigui, el trastorn afectiu bipolar una persona sap que té aquell diagnòstic. Nosaltres teníem allà gent amb ansietat que deia que estava deprimida, gent que tenia problemes de la vida, de la seva vida mateixa, no? Hi havia moltes trastorns de la personalitat, trastorns obsessius compulsius. Era molt més complicat perquè no només parlàvem de depressió, parlàvem de malaltia mental en general i de dificultats de la vida diària també en particular. Anàvem parlant una miqueta de tots, val? Llavors era com modelo tot això. No teníem els llocs on anar a buscar, per tant, el que vam fer és anar aprenent per nosaltres mateixos, una aventura. Va ser una miqueta autodidacta, que és el que us intentaré explicar durant aquesta estona. La literatura que hi havia, bé, la major part del que deien és això, no? Que l'animador ha de ser un membre respectat per la comunitat, és el primer que em van dir a mi, has de marcar unes fronteres molt delimitades i t'has de fer respectar. Jo em vaig plantejar, tinc un poble petit, i vaig a jugar com els jocs que he jugat a internet durant tota la meva vida. Vale? Que això sí, de moderació de foros no tenia ni idea, però de jugar a internet bastanta. Llavors em plantejava, vale, doncs jo ja m'han donat un poblet, he de definir molt bé i he d'assumir que durant aquesta estona hi haurà persones que lo anterior sempre fue mejor i per tant em criticaran, em matxacaran i marxaran del foro. I els que els hi quedin, a partir d'aquí hem d'anar creixent tots plegats. I és el que vam fer. Inicialment eren dedicar-hi hores a observar com la gent anava parlant entre ells, com intervenien, què buscava cadascú quan intervenia al foro, veure diferents perfils. Després, inicialment també vam dir, bueno, marcàvem els límits molt clars. Jo el que no volia és que es convertís per res en una consultoria, que no fos, doctor, m'han diagnosticat tal, vostè què opina? Era, no, perquè jo no puc opinar, o sigui, la possibilitat d'equivocar-me sense una bona història clínica és altíssima. Llavors jo el que puc donar és la meva opinió respecte a temes generals. Llavors era molt reaci entrar en temes personals. Això hi havia dificultats perquè l'anterior, que tenia més soltura, doncs a vegades hi entrava. Llavors, clar, aquí inicialment era com es que no nos dices nada, es que no nos cuentas nada. Bueno, mica en mica ho vam anar arreglant. Val? I assumint això, que m'aixecaven cada dos o tres dies, doncs rebies algú que o t'insultava o et deies lo malo que eras, no? Perquè l'anterior era mucho mejor. Després canvien, les coses van canviant. Intentàvem entendre els dubtes de cadascú i respectar pues, assumint que eren malalts i que per tant teníem davant una situació diferent i que potser estaven irritables pues, perquè era un símptoma de la malaltia i per tant no podíem entrar allà i dir què estàs diciendo, párate, sinó que havies d'intentar reconduir, era diferent. I després el que deixàvem també era que cresqués mica en mica, era paciència i aviam què va passant. És que el poble crezca solo, que la comunitat es vagi formant, i realment es va anar formant. I una de les coses, quan ja estàvem més tranquils, quan ja portava més temps, va ser, vale, pues ara que ja he marcat els límits, anem a fer una cosa diferent, és anem a humanitzar-me. Jo tenia una figura com a moderador, com a doctor, el que lleva la bata, i va ser, vale, me la vaig a treure, aviam què passa. I llavors va coincidir també en aquella època que jo vaig tenir una mort d'un familiar molt proper, va ser una situació molt complicada, jo estava tocat, i va ser, bueno, doncs vaig dir, mira, ho sento, últimament estic més irritable, estic més enfadat, m'ha passat això. És sorprenent l'impacte que té a l'endemà quan tu engegues l'ordinador i tens 45 persones que t'estan recolzant. Llavors, a partir d'aquí era molt més fàcil intervenir amb tots. De tant en tant jo el que feia és em treia la bata i m'humanitzava, em posava com a membre qualsevol de la comunitat. I això facilitava també qualsevol dels comentaris, intervenir i la moderació. Quins rols trobem? Quan mirem els usuaris, quan observàvem, jo el que veia és que hi havia de tot, com a la vida mateixa, o sigui, el crític o escèptic, el que ho critica tot, tant se val, o sigui, no creu res i critica constantment. El farmacòleg expert, aquest s'ha d'anar amb molta cura amb aquest, perquè clar, té 1000 hores per estar al Google, mirar-se totes les coses que tu estàs i que tens la sensació de que t'estan examinant constantment, llavors havies d'anar amb molta cura perquè al principi la cagues. Val? Tu estàs tal i després dius, pues és veritat, existeix un article que no t'has mirat en la teva vida i que estava. Val? Problema, quan vas a respondre, que tu poses en el Google, pam, poses la pregunta i et surt, exactament, quan tu poses al Google et torna a sortir la pregunta que t'han plantejat a tu. Fòrum clínic, dius, ui, malament rai. Vale? El problemàtic, el folloner, el que només entra allà per provocar la gent. Val? El narcisista, el que li encanta que li diguin lo bien que lo haces.
¿vale? El sensitivo paranoide. Nosaltres tenim un que combina narcisisme i sensitivo paranoide. ¿Vale? Aquest és el que tu dius una cosa que tal, i ja està desconfiant, ja es pensa que està tothom en contra seva, que l'estàs matxacant, que vas a la seva contra. L'escriptor, aquest és guai, quan no posa la parrafada, perquè de tant en tant escriu coses increïbles, però t'has d'estar mil hores llegint tot el que te va posant. L'histèric, el que manipula tot el foro perquè la gent el recolzi. El psiquiatre frustrat, aquest vam tenir una experiència supercomplicada. Ens va entrar una persona que de sobte ell deia, sense dir que era psiquiatre, i va començar a diagnosticar tot Déu. Aquí era difícil controlar perquè clar, primer no estava identificat, segon els diagnòstics que estava posant, no, encara amb la informació que teníem no eren veritat, perquè alguns sí que eren pacients meus. I realment aquí tothom sí que va començar, por favor, i doctor, i de mi què opina? I va dir, pareu, no és un doctor, no li vam posar, és un psiquiatre frustrado, però li vam dir, vale? I va ser expulsat. L'hipocondríac, s'ha d'anar alerta, entra amb les pors de que tot tu li dius una resposta i darrere vindrà una altra i una altra i una altra i el que fa el foro en si és crear-li major ansietat. El jefecito, aquest l'has de tenir al teu costat, aquest corta el bacalao. Val? I llavors aquest sí que tu saps que si aquell dia no entraràs, aquest pam pam, tothom el respecta i quan parla ell la resta callen. El cachondo, tot i que sigui de depressió, també existeix. Val? El problema d'aquest és quan es deprimeix, que passa de cachondo a irritable, però generalment està allà. I dos casos importants, el troll i el suïcida. Vale? Aquests parlarem per sobre. Problema, com diferenciar un troll d'una malaltia mental? A qualsevol altre foro és molt fàcil, perquè hi ha totes les definicions del troll, que les teniu aquí, val? I és qualsevol d'aquests, vale? L'identifiquen, el fan fora, però molts d'aquests són uns pesats. Però és que els nostres pacients, alguns són obsessius i acaben sent pesats. Altres, ho hem dit abans, estan irritables, estan disfòrics. Per tant, arriben un dia i comencen a insultar tot Déu. I com dius tu que allò no és un símptoma de la malaltia? Això ens va portar al principi bastants problemes. Vale? Tant la Imma com la Míriam com jo, doncs aquí teníem problemes de quan decidir si feien fora o no feien fora una persona. I moltes vegades anàvem una miqueta tard perquè els donàvem més oportunitats que possiblement se'ls hauria donat una altra web. Val? I vam descobrir trolls nous, el troll indústria. Què tal, Valdoxanos? Buenos días, ¿cómo os va? I dius, Valdoxanos? Valdoxan és un fàrmac que està sortint ara al mercat i que està en plena campanya. Dius, home, això sona molt, molt, molt a indústria, no? I a vegades et trobes que van entrant i van amb preguntes que el que busquen són sondejos i aquí sempre intentes parar-lo i dir, pareu. Vale? Es bloqueja, de fet aquest no va tornar a entrar mai més. Quan li vam dir, puede ser que sea de la indústria. El interessado, no només indústria, ja han entrat persones que el que busquen és captar gent per un foro seu o per una iniciativa seva privada o personal. L'antipsiquiatra també existeix, aquest existeix per definició, llavors entrarà i intentarà destrossar-te amb qualsevol argument, però generalment aquí el jefecito serà el que et salvarà. I després el hierbas, el que la psiquiatria solo damos fármacos y os los inventáis todos y es pasen el dia promocionant herbes. Generalment els tolerem perquè tampoc el que no fem és, els diem no estamos de acuerdo però és un altre vertent, si es passen fora. Un altre problema, gestió de la conducta suïcida. Com ajudar algú que en aquell moment t'està dient o que s'acaba d'intentar suïcidar o que es vol suïcidar sense que faci mal a la comunitat. Això va ser un tema molt, molt, molt complex també que ens va portar de corcoll, sobretot a la Imma, a la Míriam i a mi, quan ens hi vam trobar els primers dies perquè era què fem amb aquests casos. De fet, aquí us porto un exemple. Val? Aquest és ajuda, estic a punt de repetir una jugada. Havia publicat el dia anterior que li acaben de donar l'alta després d'una tentativa suïcida. I aquí el que torna a dir és que necessita un argument per no tornar-ho a fer. Nosaltres aquí hi ha un protocol intern en el qual s'aplica i diferenciem molt clarament si és abans o després. Si és abans, si està demanant ajuda, es deixa que el foro intenti ajudar-lo, també nosaltres fem les primeres, el deixem intentar ajudar i en el moment que veiem que sigui després és diferent. Perquè el que no volem és que algú tingui un benefici de posar una cosa després d'haver fet una cosa mal feta, que és com intentar-se suïcidar. Una cosa és demanar ajuda i una cosa és després m'acabo de suïcidar i lo publico i lo hago en la red para que el resto digan, ay, pues venga, pobrecito, diferent. Si veieu aquest mateix, per exemple, va tenir 43 respostes. ¿Vale? És un post que encara està obert, es va quedar obert. Situació complicada. ¿Vale? Com neix la comunitat? Nosaltres el que vam començar és moderar. I el que veus, quan portes bastant temps, és que és com el cicle de la vida. ¿Vale? La gent, tot i que és una malaltia crònica, va entrant i sortint, va entrant i sortint. Hi ha molts que comencen a mica en mica, que s'hi queden, que es fan agafant un rol dintre de la comunitat i ajuden a la resta. Alguns per
temes personals s'aparten temporalment, però van entrant al mes i mig, van controlant, van donant records, i altres pues, és una temporada i marxen. I el que veus que els temes també són cíclics, es parla de drogues, es parla de fàrmacs, es parla d'impacte social, i de sobte tornes una vegada i tornes a parlar de drogues, va una mica cíclic. Val? La mateixa web s'autoajusta, la mateixa comunitat, quan es passen d'algun tema es tallen entre ells o se'n cansen i apareixen altres amb motivacions diferents i ella es reajusta. I després, molt de tant en tant, entra el troll, provoca la crisi i això també el que veus és que entre ells s'animen i s'ajuden moltíssim o quan hi ha una tentativa de suïcidi. Val? El que veus és que després d'això surten molt reforçats. La comunitat ha crescut, ja no és aquella petita, aprofito i poso la foto del meu poble. Aquí ve el dubte, serveix per alguna cosa? Hi ha poca evidència sobre si, en quant a salut, sobre si aquestes persones realment a la seva salut l'impacta. Val? L'experiència personal és que sense cap tipus de dubte, perquè millora el coneixement de la malaltia. Ells expliquen clarament com es troben espais en el qual es comuniquen i surten de l'aïllament social. La depressió aïlla i aquí troben un lloc on no s'aïllen tant. Alguns fins i tot queden després. Tenen eines que han après d'altres de com afrontar la soledat, de com afrontar moltes coses. Vale? Se senten importants en alguna cosa, a part de sentir-se entesos, que és molt important, és com són membres d'una cosa a la qual intervenen i se senten part important i això els hi baixa molt l'ansietat. I sobretot el que se senten és escoltats i atesos. Pot produir iatrogènia, que és l'altra pregunta que et preguntes, vale, una cosa és segura i l'altra pot fer mal? Home, jo crec que sí. Jo crec que en els hipocondríacs sí, i aquí nosaltres som molt tajantes. Quan veiem una persona hipocondríaca, el que li aconsellem és que abandoni el foro, val? Perquè no li baixes mai l'ansietat. Qualsevol pregunta, qualsevol resposta genera noves, i després llegirà comentaris de gent que no són professionals que encara el confondran més. Però en els resta de casos la sensació és que no. Val? En quant a l'evidència que hi ha, tenim la tesi que va presentar, doncs, no fa pas gaire, la jefa del projecte, la Imma Grau, en la qual ella, si mirem part de la seva tesis, vale, veiem que sí, que quan s'ha valorat, molts diuen que han mejorado mucho, de fet la majoria, i si no, han mejorado bastante. Val? Si mirem a la valoració de si l'experiència és positiva o no, exactament igual, continuen pensant que és positiva, o sigui, les poques coses que tenim ens diuen que sí, que serveix. Ho hem fet bé? Pues la veritat és que ens falten encara marcadors per validar si l'impacte de salut és bo. No podem passar escales, són anònims, no podem passar una Hamilton a l'inici i una Hamilton als 6 mesos. Ells entren sota un lloc, no sabem ni qui són. Per tant, és molt complicat. Això haurem d'investigar com poder investigar aquestes coses. Val? I després, jo com a moderador ho he fet bé? Pues no sé, perquè no sé amb què comparar-me. No sé si algú ho hauria fet millor o hauria fet pitjor, perquè falten aquests tipus de moderació en quant no a moderació de foros, sinó en quant a moderació de foros de salut, que és una altra cosa. Val? Si mirem les dades per veure com ho hem fet, el que veiem és que del 2009, quan jo vaig entrar, el 2011, el creixement és del 95% i hem crescut per tot arreu. Val? Això a l'anterior és mirant octubre, que és el mes que jo vaig entrar. Tot l'any continua, no és tan gran, però gairebé el 60%, i igual, mirem qualsevol dels llocs on podem mirar, hem crescut a tot arreu, hem crescut a Europa, hem crescut a Amèrica, hem crescut a Àsia, a Àfrica. Val? Mirem els comentaris dels pacients, els hi servim? Pues aquí tenim Javier, és un dels usuaris del nostre foro que fa un any que està amb nosaltres, que és una persona superculta, que ell diu que està llicenciat en neurociències, que té el doctorat, i aquí ell realment explica que en el dia del seu aniversari, pues, una de les coses més bones que li ha passat en el darrer any és estar amb nosaltres. Val? I si mirem aquesta m'agradaria llegir-la, perquè aquesta el Javier va escriure quan amb una que a vegades teníem de que hi havia gent del foro, els jefecitos que havien marxat, i jo vaig posar un post dient se os echa de menos, i van començar a escriure. I aquest va ser una que discutíem sobre si la depressió es combat més bé amb soledat o a vegades es combat més bé amb companyia. I ella posa, siempre nos quedará el foro. Cuando nos llega la soledad, recordamos a las personas que nos aceptan como seres humanos, no por lo que somos ni por lo que tenemos. Y esas personas son las que nos regalan la verdadera amistad. A veces, cuando no nos llega la soledad, necesitamos a alguien que nos escuche sin juzgarnos, ni por edad, ni por raza, ni por nacionalidad, ni por tu físico, ni por tu posición, ni por tus quejas y lamentos. Alguien que nos comprenda y acepte. Y desde que te conocí, foro, la soledad se fue alejando poco a poco. Gracias, foreros y personal del foro, por leerme, por intentar comprender mis escritos,
simples la mayoría de las veces. Gracias por la paz que a veces transmiten muchos posts. Gracias por estar ahí, por existir, por dejarnos abierta la ventana para asomarnos a esa vida que a veces se torna gris. Gracias, foro, por vuestra amistad. Y cuando nos invada la soledad, siempre nos quedará el foro. Un saludo, Iona. Yo creo que eso es el que pensamos. Ja passem del temps. Vale. Conclusions. El funcionament d'una comunitat a l'Estatut no difereix de la resta de les comunitats. Falten estudis i l'experiència pròpia indica que són exitoses. Moltes gràcies. No vull ser el troll en aquestes presentacions, però ara escoltarem a la doctora Montse Muñoz, que és una dinamitzadora del Fòrum de Càncer de Mama. Gràcies. Bueno, bon dia, quasi bé bona tarda ja. Gràcies a tots els organitzadors de Fòrum 6 per la seva amable invitació. Gràcies a la Jore Sánchez per haver-me convençut des d'aquí avui i al doctor Garrido perquè ha explicat des de la trinxera, no?, que és el fòrum, i així doncs, la meva visió una miqueta més allunyada doncs, també crec que podrà complementar i mostrar-vos una mica el complet de tota aquesta pàgina web de la que estem cada vegada, la veritat, més orgullosos. Fòrum Clínic és un programa interactiu, és un programa pensat per a pacients, en el qual s'intentava que les principals malalties que estan incidint sobre la nostra població tinguessin un lloc, una pàgina, on els pacients i els familiars poguessin entrar per buscar informació i per sentir-se acompanyats, amb el terme ample de la paraula. Realment, hi són foros de malalties cardiovasculars, de càncer, el càncer de mama va ser el primer, en aquest moment també el càncer colorectal, de malalties respiratòries cròniques, de diabetes, de sida, malalties psiquiàtriques, com ha comentat el doctor Garrido. I la idea és intentar analitzar una miqueta per què va néixer el Fòrum Clínic. Jo crec que és evident que tots els nostres pacients a la nostra societat actual necessiten informació, i necessiten informació probablement més enllà de la informació que reben dels seus metges i del seu medi sanitari més proper. Hi ha un canvi de paradigma clar en la relació metge-pacient que ha tingut lloc, podem, els darrers 30 anys, que ja quasi ni recordem aquell metge autoritari paternalista que li deia al pacient calli, que quan vulgui saber la seva opinió jo ja li donaré i vostè me la torna a passar a mi, i no ens hem apropat tant com semblava que ens aproparíem al pacient americà que ve a la consulta molt informat, amb molta informació treta de la xarxa i que d'alguna manera vol discutir o discuteix amb el metge quin ha de ser el seu diagnòstic i quin ha de ser el seu tractament. Segurament cap d'aquests dos models és el nostre. Nosaltres tenim un model que jo crec que en aquests moments és bastant sòlid, que està basat en una informació objectiva donada pel metge, que el pacient rep la majoria dels casos i que la decisió, sobretot en oncologia, la decisió dels tractaments moltes vegades és compartida. Però Fòrum Clínic té un sentit. El contacte que té el pacient, sobretot el pacient de càncer, si ja m'assenyeixo més al càncer de mama, és realment molt puntual respecte a tota la vida del pacient. Aquest és el temps que, estic d'acord amb el doctor Garrido, pot omplir fàcilment una pàgina web com Fòrum Clínic. Això li pot ajudar a ell també a autogestionar la seva malaltia. No tindria sentit parlar de Fòrum Clínic si no hagués hagut un avanç tan important com ha hagut de les noves tecnologies en els darrers 10 anys. Jo m'ha encantat la presentació de la Nèlia abans, el que passa que discrepo una miqueta amb ella amb aquesta resistència dels metges a les noves tecnologies. No, jo crec que no és cert, doctor Lozano, treballem moltes vegades plegats per aconseguir que la nova tecnologia, tots aquests avanços magnífics, puguin ser posats al servei del pacient. Realment, ja fa 5 anys, el 50% de la població accedia fàcilment a internet, sobretot els més joves i els estudiants, d'acord, però també gent més gran i sense tanta formació, i aquest increment d'usuaris a internet és constant en els darrers anys. Si mirem què és el que va a buscar la gent a internet, veiem que realment la búsqueda de problemes d'informació sobre salut és el que motiva pràcticament una de cada tres entrades a internet. Per tant, estem en el bon camí.
Va ser una idea de Imma Grau, va ser molt ben acceptada per la direcció de l'hospital, va ser facilitada pels nostres patrocinadors, va crear un equip que fora capaç de donar tota aquesta assistència a les múltiples patologies que han representat el Fòrum Clínic. Van començar editant o creant un material audiovisual que després es va volcar a la pàgina web, que aquí només estan les quatre primeres malalties que es va presentar a Fòrum Clínic, que ara en aquests moments ja són 10 o 15, i la missió de tot això era interaccionar amb el pacient, és a dir, aconseguir que el pacient rebés una informació rigorosa, útil, transparent i objectiva i aconseguir que ell pogués participar i interaccionar. Això sí, jo crec que la gran avantatge de Fòrum Clínic és que deixa a la xarxa una informació que no està esbiaixada. Per desgràcia, hi ha molta informació de salut a la xarxa que està esbiaixada per interessos, sobretot de la indústria, de clíniques privades, molt tipus d'interessos amb un rerefons econòmic. Evidentment, això no passa en Fòrum Clínic. Intentem cenyir-nos als estàndards de qualitat, aconseguim cenyir-nos als estàndards de qualitat internacional i estem emparats per la ON, la qual cosa ens obliga doncs, a deixar clar totes les fonts de tots els articles, tots els currículums de totes les persones que pertanyen, a ser responsables de la publicació, del control de la web, etc. I estem molt orgullosos d'això. Amb xifres, a mi em passa el mateix que amb euros, ja em perdo. Vull dir, quan em diuen que l'any 2011 van entrar 2 milions de visites a la pàgina web de Fòrum Clínic, jo realment quedo impactada. Usuaris, quasi 1,5 milió, i cada usuari visitava aproximadament unes 4 o 5 pàgines quan entrava i si estava uns 5 minuts. Que crec que són xifres, jo no n'entenc molt, soc oncòloga, em dedico a càncer de mama, però crec que són xifres molt, molt interessants. Detallant una miqueta més el meu apartat, l'apartat de càncer de mama, dic que es va incloure perquè realment és una malaltia que impacta la nostra societat, és una malaltia amb una alta freqüència, amb una alta prevalència. Hi ha quasi bé 5.000 diagnòstics nous de càncer a Catalunya, són xifres similars les d'aquest any a les de l'any 2006. Per desgràcia, el 20% de les pacients encara ara recauen. Hi ha 1.000 dones que moren cada any a Catalunya per aquesta causa. És evident que són xifres molt impactants i jo crec, i a més afecta principalment a les dones, no exclusivament, perquè també hi ha casos de càncer de mama amb el baró, però el fet de que totes les, pràcticament totes les dones, les que entren al foro de càncer de mama siguin dones, crec que li dona un impuls a la pàgina web. Bueno, per aquesta capacitat que té la dona de comunicar, de preguntar, d'ajudar, de col·laborar. De fet, aquesta fotografia és una fotografia del grup de GAMIS, un grup de pacients afectes per càncer de mama a l'Hospital Clínic, però sapigueu que hi ha molts grups de càncer de mama, de pacients de càncer de mama arreu de la geografia nacional que als Estats Units són veritables lobbies que forcen canvis importants inclús en qüestions d'assistència. Aquest és l'aspecte de la pàgina web de càncer de mama a Fòrum Clínic. La informació se recull en forma de notícies, són petits articles que se resumeixen actuals per metges, jo sobretot, el meu company doctor González, altres doctors també. Hi ha informació en forma de vídeo sobre la malaltia que intenta fer comprensibles aquelles coses que ningú entén i menys a una primera visita amb el servei d'oncologia. I el que també és molt important és aquest apartat, el que és més important és el foro. El foro que és on va el 70% pràcticament dels nostres visitants. Com deia el doctor Garrido, el creixement és progressiu. Des de l'any 2800 cada vegada ens visiten més persones. Algunes marxen, com també comentava ell, altres arriben de noves. Per detallar un any, el 2011 van ser 155.000 els usuaris que van visitar la pàgina web de càncer de mama de Fòrum Clínic i les dades de pàgines vistes i de duració dintre de la web eren similars a les dites anteriorment. Estem molt orgullosos de que el 40% no són nous visitants, sinó que són visitants que d'alguna forma tenen una relació, un vincle amb Fòrum Clínic, amb càncer de mama i que tornen amb el temps, moltes vegades a comentar o a ajudar a altres pacients. Aquest és un aspecte que a mi també m'impacta i crec que és el nucli més important per insistir en la grandesa de les noves tecnologies. Vull dir, a partir
d'un sol ordinador en una habitació tancat, poder accedir a qualsevol lloc del món és una cosa de la que no ens hauríem d'acostumbrar. Realment, ens visiten pràcticament tres quartes parts pacients espanyoles, però hi ha una quarta part de pacients que venen d'altres països del món, sobretot Llatinoamèrica, per la facilitat de l'idioma, lògicament, sobretot Argentina i Mèxic, però també tenim visites des de Canadà i Estats Units. És curiós dir que dintre de l'estat espanyol entre més visitants a Madrid que a Barcelona, però bueno, hem de fer un esforç de màrqueting perquè això no passi. Tampoc és qüestió de crear competència, qualsevol cosa que passi en el fòrum espontàniament és bo, però tenim en compte que ens visiten gent de totes les comunitats, de València, Andalusia, Galícia, el País Basc, etc. I què busca la persona que entra a Fòrum Clínic? Què és el que hem de pensar per a ella? Primer, el que busca és informació. Això és el primer mòbil de la búsqueda. Informació sobre la malaltia. Moltes vegades els metges, encara que fem un esforç, expliquem malament les coses als pacients i no les entenen. Els pacients, si no llegeixen l'informe, necessiten interpretar aquelles paraules que no entenen i busquen qui els pot ajudar. El pronòstic, moltes vegades el pronòstic que fa por demanar-lo davant del metge, doncs sí que te'l demanen directament des de la web. Informació sobre tractaments, moltíssima informació sobre tractaments, sobre l'eficàcia, que sabeu que a vegades tenim tractaments menys eficaços dels que voldríem, per desgràcia, i d'efectes secundaris, perquè també sabeu que tenim molts més efectes secundaris dels que voldríem. I el que volen, sobretot, és contrastar la informació. M'han dit això, és veritat? M'han dit això, a tu també et passa? Aquest tipus de comparació. Això és un pantallazo d'una sèrie de posts de pacients, cada una seria una pacient, i fixeu-vos com el tamoxifè, la radioteràpia, l'arceptin, les consultes sobre tractament són molt abundants, però també hi ha un altre tipus de consultes que són general. Quiero haceros una consulta a las mastectomizadas. Evidentment, alguna inquietud té aquesta pacient per a fer una crida tan general. Hi ha altres que van dirigides a mi, exclusivament. Necessitarà un reforç mèdic, com per exemple en aquesta pacient. Pregunta per la doctora Muñoz. Aquí normalment hi ha una petita descripció de la seva malaltia i un intent de que jo li conteste això està bé, què tinc que fer a partir d'ara. Ajuda. La veritat és que realment, a part de la informació, la pacient que està desesperada i que està angoixada, el que necessita és ajuda, i la rep des de dos fonts. Una, els metges, els professionals que estem darrere, per a la doctora, però també sap que hi ha una altra gran font d'ajuda, que són totes les pacients que estan acudint a Fòrum Clínic i escrivint. Per a la doctora, o qui me pot ajudar. És molt freqüent que hi hagin comentaris o hagin peticions d'aquesta índole. I després el que volen és poder compartir experiències. M'ha passat això, a vosaltres què us ha passat? Us ha passat el mateix, jo estic pitjor, vosaltres esteu millor. Sentiments de culpa, d'alegria quan acaben la quimioteràpia, de tristesa quan recauen, i fer-ho, a més, en persones que tenen una situació similar, perquè saben que les persones que viuen una situació similar a la seva són les que poden ajudar-les i entendre-les millor. I així se produeixen grans cascades de contestacions que moltes vegades, encara que sigui dirigit a mi, les propis pacients del foro ja intenten contestar abans que arribi la meva contesta per a intentar, sobretot quan hi ha molta angoixa, disminuir el grau d'angoixa fins que jo pugui ajudar el pacient. Ara bé, també hi ha problemes amb una comunitat virtual d'aquest tipus i jo no tinc els trolls. No, pràcticament no en tinc. Ne tinc 4 o 5 comptats amb la mà. Bueno, la Míriam Canyes també me'ls aparta ja moltes vegades. Els trolls són la indústria, però no la farmacèutica. No entren en aquest tipus de joc. El que entra són la medicina alternativa. Aquesta sí que ho he intentat diverses vegades. I de quan en quan hi ha una personalitat que també la tenim a l'hospital. Una personalitat diferent, però no és un troll. És una persona que té una personalitat concreta i que, bueno, pues és més demandant, més reclamant. Jo la tolero igual que tolero, pues, a la consulta una personalitat d'aquest tipus. Ara bé, el que jo crec que és molt important és definir bé i saber el metge que modera i que dinamitza el foro
quin és el límit del seu paper en aquella comunitat virtual. Se pot informar, el que no podem fer és ni diagnosticar ni tractar. I hi ha vegades que tens ganes de fer-ho perquè realment podria ser relativament fàcil, però hem de fugir perquè no és el medi, jo crec almenys, la meva visió actual de les comunitats virtuals, no crec que sigui el medi adequat ni per diagnosticar ni per tractar, almenys tant com estan les noves tecnologies en aquests moments. Jo crec que no se pot crear desconfiança, és molt fàcil quan reps una pacient disgustada per un tracte d'un altre metge i detectes alguna anomalia, criticar aquella situació, no pots crear desconfiança perquè la pacient la porta al seu metge i el que has de fer és intentar que pregunti, que consulti, que insisteixi, però no pots crear desconfiança, tampoc pots crear falses expectatives, el teu paper no té la mateixa responsabilitat dintre de la comunitat virtual que quan estàs en una relació real pacient-metge, per tant, és una mica més fàcil ser molt optimista, jo crec que això també és un altre error i sobretot el més important, jo crec que s'ha de mantenir l'esperança, perquè realment quan la pacient tanca l'ordinador està sola i no coneixem bé l'entorn en el que està, per tant no em preocupa tant com un foro de depressió, que lògicament encara hi ha més motius per pensar que pot haver un desenllaç dolent, però el càncer de mama també és una malaltia molt delicada, hi ha situacions molt límit i sobretot, a pesar de tot, s'ha d'intentar des de la xarxa mantenir l'esperança. Jo com a conclusions, sé que aquí hi ha molts professionals dedicats a la tecnologia, podem menys dedicats a la medicina, però molts dedicats a les noves tecnologies. Jo crec que les noves tecnologies són una gran sort són un gran camp d'aplicació en la medicina. Crec que informar i comunicar des d'aquesta plataforma de noves tecnologies és el futur, sens dubte, sobretot pel seu gran poder extraordinari, sense oblidar el que tenim ara de relació lògicament humana. Però ho és perquè el pacient pot rebre informació, jo crec que això és fonamental, se pot responsabilitzar al tenir més informació i al tenir-la d'una manera més continuada, se pot responsabilitzar millor del seu problema de salut. I a més, té un efecte cascada que permet que ell mateix s'ajudi a altres pacients i inclús superant fronteres geogràfiques, socials i econòmiques. I això és una eina que jo crec que és molt rica. També les noves tecnologies permeten obrir una finestra al món, això és evident. Hi ha elements com la interacció, el diàleg o l'ajuda mútua que, i aquí jo sí que m'agradaria ficar un reforç important, que poden complementar el nostre actual sistema de salut, perquè realment tenim un sistema de salut que és limitat, el número de temps que tenim a les visites, el número de pacients que podem atendre és limitat, i tota aquesta nova tecnologia, si s'utilitza correctament, pot ampliar moltíssim, no només la informació i la dedicació que podem fer a alguns pacients, sinó potenciar aquests mecanismes que la pròpia persona té d'autoajudar i d'ajudar envers els altres. I res, un agraïment molt fort i una abraçada molt forta a la Imma, a la Míriam, al Joan Gené des d'aquí, a la direcció de l'hospital, perquè és un projecte en el que fa 5 anys havia de creure, a tots els pacients, a tots els familiars i a vosaltres. Gràcies. Ara intervendrà la senyora Asunción González, coneguda per tots com Xon, com m'ha demanat que digués. I fent una petita matització al programa, ella és la responsable del programa de pacient expert a Catalunya. Era inicialment a X, ara està extès a Catalunya. En primer lloc, agrair al Fòrum CIS, a l'organització, l'haver-me convidat a participar en aquestes jornades i jo penso que és molt important quan parlem d'aquesta part del pacient col·laborant amb la gestió del seu procés, de la seva salut. En aquest sentit, jo m'agradaria donar aquell pas més d'aquesta part tecnològica com també pot conviure, i és important, amb la relació i el contacte entre pacients dintre del que seria el programa Pacient Expert Catalunya. No m'agradaria passar sense parlar dels tres eixos de transformació i les noves línies
que ens aporta el Pla de Salut de Catalunya i que, com veieu, un dels pilars fonamentals és el sistema orientat als malalts crònics. És aquí on en aquesta línia, i veureu que desenvolupem 6 línies estratègiques i una de les importants és aquesta de l'autoresponsabilitat dels pacients i cuidadors i foment de l'autocura. Aquí no sol intervé i està el programa Pacient Expert Catalunya, sinó que també està Canal Salut, la carpeta personal de salut, Sanitat Respon, com totes aquelles estratègies que poden donar resposta a aquesta gestió de la salut per part dels pacients. En aquest sentit, a mi m'agrada posar aquesta transparència en la que Àngela Coulter, i amb això també agafo el paraigües del que han explicat els meus antecessors en les presentacions, on ens trobem un pacient informat, autònom i compromès. I això què vol dir? Millorar la informació sanitària dels pacients per diferents vies, directe, de contacte directe dels professionals, en grups dintre d'una grupal, en grup de programa Pacient Expert, en webs 2.0, és moltes vies per les que pot entrar aquest pacient, implicació dels pacients en les decisions clíniques, important tot el que hem sentit fins ara en els de fòrum clínic i altres vies i canals, involucrar el pacient en la seguretat del pacient, aquella importància de parlar de la conciliació dels pacients i l'adherència als tractaments i finalment potenciar l'autocura. És en aquesta línia que aquesta potenciació de l'autocura, a mi m'agradaria parlar de dos aspectes importants per arribar a l'autogestió. El pacient, la seva formació pot ser una part intrínseca i una part extrínseca. En la intrínseca parlaríem aquell procés que el pacient fa, el pacient crònic, juntament amb el professional i en el qual va desenvolupant, des del moment que li diem que té una malaltia crònica, aquella confiança, aquells coneixements i aquelles habilitats per saber com ser ell mateix i gestionar aquesta malaltia. Però hi ha una part extrínseca que no podem obviar, que és, per una banda, la informació que li arriba al pacient dels professionals, per una altra, la que li arriba des dels diferents mons on li anem donant informació, les tecnologies, això no ho he pactat en fòrum clínic, ja ho portava posat, a la transparència, de les tecnologies i finalment l'intercanvi de coneixements i experiències entre ells a partir del que ja diríem el programa Pacient Expert, que aquí veureu l'Institut Català de la Salut perquè així era, però que ara és el programa Pacient Expert Catalunya. El programa Pacient Expert Catalunya neix l'any 2006 i aquí hi ha una persona a la que jo vull donar gràcies perquè gràcies a ell aquest programa avui és una realitat a Catalunya a part de tot el treball i quilòmetres fets, que és el doctor Josep Manel Piques. Ell em va ensenyar el que era el disease management, la gestió de patologies, i aquí vam veure aquella importància de com implicàvem el pacient en el seu procés assistencial. Vam començar a partir de tot Stanford, el National, tothom, ja tenim molts programes que en parlen, però aquí al National vam veure que era el que s'adaptava més aquí, però com jo soc molt tossuda, amb el doctor Piques li vaig dir: Piques, els catalans són catalans i els anglesos són anglesos, per tant hem d'adaptar-lo a Catalunya. En aquí es basa en la col·laboració del pacient i el professional, el treball en equip, el foment de l'autocura i la millora de la qualitat de vida és el nostre objectiu final, la conducció activa la fa un pacient prèviament preparat pels professionals, el que diem pacient expert, que no pot ser ni un metge, ni una infermera, ni un treballador social, perquè no faria de pacient expert, sinó el que fa és conduir aquestes sessions. Aquest pacient té un llenguatge propi, és el que esteu parlant tot el rato, té un llenguatge propi i té la malaltia en primera persona. Els professionals, el seu rol és el d'observador. Estratègia important, els pacients experts, els pacients de la comunitat. Si posem un programa d'aquestes característiques hem d'informar els líders de la comunitat, a l'Ajuntament,
aquelles persones que conviuen dia a dia. Seria molt fàcil, si ara us poso un exemple, posar amb una persona que és el papito del bar a portar un grup. Si jo no ho explico a tota la comunitat, ningú m'ho entendrà. A les organitzacions, a l'equip que ho ha de posar en marxa, la seva implicació, a la unitat hospitalària i hospitals que ja estan en marxa, com per exemple el de Bellvitge, a les associacions de malalts que coneguin el que anem a fer i evidentment els responsables de salut. Tot programa que posem en marxa necessita d'una estratègia per aconseguir l'èxit. Quins trets diferencials ens diferencia del resta de programes de pacient expert? És a partir d'un grup de malalts de dintre d'un equip d'atenció primària, si n'hi ha 30, fem un cribatge, si n'hi ha 120, fem un cribatge visualitzant aquells aspectes com poden ser un addom o com pot ser una persona amb una demència que no seria factible la seva participació en un grup, i el reste, després de fet aquest cribatge, són els que identifiquem com a possibles assistents al grup, i d'aquests, si parlem de 30, poden sortir dos o tres possibles pacients experts. D'aquests dos o tres possibles pacients experts fem un procés de selecció, la gent que ja portem temps en programa i els professionals de l'equip que faran observadors, i aquest pacient expert, mitjançant una guia o material educatiu preparat exclusivament pel programa, el formem durant un mes abans de començar i treballem amb ell perquè després aquest pacient expert pot ser pacient més d'una vegada dels grups. A tall d'exemple, a Barcelona, a l'equip d'atenció primària d'Encans, la pacient expert és la setena vegada que fa de pacient expert de poc de grups. Per tant, aquesta persona, aquesta pacient ja ha treballat i ha fet grup amb 70 o 80 pacients de poc del mateix centre. Què entenem per pacient expert? Persona capaç de responsabilitzar-se de la seva malaltia i autocuidar-se, participar en la presa de decisions informada, conèixer i identificar els símptomes i actuar davant d'ells, i sobretot, i molt important, i ho heu dit vosaltres, és la gestió de l'impacte físic, emocional i social de la malaltia. Aquest és el gran paper que juga un altre pacient, perquè ho té, sap què li passa i sap què fer. A nosaltres ens veuen com què m'ha d'explicar ell si no ho ha passat mai. Quina és la finalitat del programa? No pretenem ni que el pacient faci de metge, ni faci de substitut del metge a l'infermera, ni faci de professor. Pretenem un intercanvi de coneixements i experiències entre el pacient expert i la resta de pacients, les habilitats comunicatives del pacient expert, que a partir d'un tema que es tractarà fa que entre tots compartim les nostres experiències i aprendre els que no saben tant dels que saben més i els que saben més dels que no saben tant, perquè això és el bo. Per què? Per millorar la qualitat de vida i aprendre a conviure amb la malaltia. Els objectius del programa són la implicació i satisfacció, millorar la qualitat de vida, els hàbits, els coneixements, l'autocura, el compliment terapèutic, disminuir les visites al metge i a la infermera per motius que podrien resoldre per si mateixos i disminuir els ingressos. Si jo sé identificar el que em passa, seré capaç de no arribar a un ingrés innecessari. Aquí és una mica el disseny de programa, permeteu-me, la meva alçada em deixa que no puc veure a tothom. És la guia específica de programa, en ella tractem la malaltia, les causes, els signes i símptomes, el que serien els medicaments, el tractament, l'exercici físic, tots els diferents aspectes relacionats amb la malaltia. Els medicaments passen a ser la pastilla groga, la blava, la verda, a tindre un nom i saber per què serveixen. Fem tot el material educatiu de cada una de les malalties. Dius que aquest any estem treballant en tot el que serà el cuidador expert, més tota la part de... Estem acabant tancant la de supervivents de càncer de mama. Treballarem i començarem la de... la de depressió i també la d'obesitat. Es fan uns formularis, hi ha una base de dades única de programa i sempre abans de començar qualsevol guia amb els autors es fa una prova pilot per veure que realment la guia funciona. Són 9 sessions d'una hora i mitja de durada,
El pacient expert està format pels observadors un mes abans de començar i entren de 10 a 12 pacients. M'ha agradat posar aquesta foto perquè és la realitat del programa. Entren amb una expectativa i surten tots contents. El pla d'acció és presentació del programa, cribatge dels pacients amb l'equip per qui participarà, formació dels professionals en observació, sessió informativa als pacients per comunicar-los de què va el grup i que decideixin lliurement que volen participar en el grup. El pacient expert, a més, signen un full d'acceptació de normes del grup, respecte, confidencialitat, etc., perquè tots viuen al mateix barri o a la mateixa comunitat o al mateix poble. La setmana que ve ens anem a Sort a posar el segon grup en marxa. I el pacient expert, el procés de selecció el fem subjectivament i objectivament. Subjectivament mitjançant una entrevista i objectivament a través de les mateixes enquestes que després avaluarem el resta de participants i veure quin és el més adequat per ser el pacient expert. Formació d'aquest pacient expert un mes abans de començar, que la fan els observadors, i inici del grup. Com avaluem? Quantitativament i qualitativament. Quantitativament mitjançant tota la bateria d'enquestes, grau de satisfacció i comprovació de la freqüentació en quant a ingressos hospitalaris, visites a urgències i descompensacions. En el cas de la diabetis n'hi ha altres paràmetres, en el cas del tractament anticoagulant oral estan també altres paràmetres. I qualitativament, en quant al grau de satisfacció, grau d'implicació en la participació de les sessions i a partir de l'opinió dels comentaris dels participants. Tota aquesta avaluació es fa a l'inici, al final, 6 mesos de finalitzar i 12 mesos de finalitzar. Quines malalties hem fet? Insuficiència cardíaca, MPOC, tractament anticoagulant oral, deshabituació en tabaquisme, de diabetes tipus 2, ansietat, fibromiàlgia. Avui tenim la primera pacient expert que va fer de pacient expert de fibromiàlgia. Ella ens explicarà la seva experiència. Malaltia de Chagas. Malaltia de Chagas sí que us puc dir que la fa la unitat de malaltia de Chagas de la unitat de tropicals i Salut Internacional de Drassanes, però diu-se que en aquests moments ja està en mans de l'OMS, perquè l'OMS estan interessats en extrapolar aquesta guia i aquest material als països de baixa renta per tirar endavant el programa. Què hem fet fins ara? Jo diria que del 2006 al 2009 va ser molt Barcelona, a partir del 2009 va començar Catalunya, el 2010 ha sigut tot Catalunya. Tenim 98 equips, un hospital, el de Bellvitge, amb la unitat d'insuficiència i la d'MPOC participant, 1.310 pacients participants, 111 pacients, dels quals 111 són pacients experts, 335 professionals treballant com a observadors. Si dius que ha canviat la seva manera de veure, d'aquell model paternalista hem passat al deliberatiu, donant-se en compte quan fan d'observadors que han de canviar, 200 escaig infermeres, 100 escaig metges i 14 treballadores socials. El metge, direu, per què un metge d'observador? Perquè el pacient se sent més segur a l'hora de parlar sobre les seves descompensacions i medicaments amb el professional metge que amb un professional d'infermeria, l'infermer o infermera que el veu més com a persona per treballar el que seria la dieta i l'exercici físic, i 134 grups. Ja estic acabant, us vull presentar dades. El total de participants del primer prova pilot, 51, grau de participació un 85,7%, grau de satisfacció un 4,7 sobre 5. Mireu aquestes dades, 70% de coneixements a l'inici i als 12 mesos de finalitzar el 85%. Tingueu en compte que entre l'inici i el final hi ha una intervenció, però entre el final i els 6 i 12 mesos de finalitzar és els pacients amb si mateixos. Passa el mateix als hàbits i estils de vida. Què va passar amb els grups del 2008 al 2009? Que van entrar 89 pacients, 88% de participació, 4,6 sobre 5. Mireu les classes funcionals, edats i sexe. Passa el mateix. Mai torna a l'inici i sempre són els pacients amb si mateixos. Grau d'autocura, grau de qualitat de vida. Mireu els resultats, sabeu que contra menys punts, millors resultats. Finalment, visites. 1,5 un any abans de l'inici de la intervenció, 0,73, 0,34 urgències un any abans,
0,15 un any després, de finalitzar 0,20-0,10. Hi ha modus de conclusió. Hem vist que el programa Pacient Expert, ja no sol perquè avui he volgut presentar aquestes dades a tall d'exemple, però està passant amb EPOC, amb totes les malalties que estem portant a terme, millora l'autocura i la qualitat de vida, dota el pacient d'un rol més actiu i de corresponsabilitat, aquella autogestió, la malaltia és d'ell, pas d'aquest model paternalista al model deliberatiu, gran implicació dels pacients i pacients i professionals, complicitat del pacient expert amb el grup, utilització d'un llenguatge, procés d'implementació, sobretot la primera vegada laboriós però satisfactori, i evidentment un tema molt important i que vaig aprendre molt dels meus mestres amb aquest tema, és que els resultats, si tu veus que està passant igual en quant a visites, amb els papers i informació que disposem del National Health Service, de Stanford, en quant a visites, i veus que vas pel camí, això t'indica que has agafat un bon rom i que aquest rom és el que hem de portar tots junts per aconseguir aquesta autoresponsabilitat i foment de l'autocura. A mi no m'agradaria acabar sense una frase que va dir Pasqual Maragall, expresident de la Generalitat, quan el van diagnosticar d'Alzheimer, que va dir que els millors consells els donen aquells que estan passant per la mateixa situació. Per això, des d'aquí, m'agradaria donar-li la paraula a la Isabel, perquè és qui millor ens pot explicar com ho ha viscut. Gràcies. Gràcies, John, i ara donem la paraula a la senyora Isabel. Doy las gracias a Asunción, así como a los organizadores del Fórum, por invitarme a participar en este acto. Quizá en algún momento, que será más bien en todo momento, tendré que leer porque a veces la memoria me falla un poquito. Y no quisiera dejarme nada de aquello que me gustaría explicarles. Si me permiten, mi historia la explicaré como si fuera un cuento. Me llamo Isabel, soy paciente experto de fibromialgia y mi historia comienza cuando con 36 años empecé a perder facultades, a encontrarme más cansada y con unos dolores que no entendía. Durante 4 años me hicieron diversas pruebas, entre ellas de músculos y huesos, más bien para descartar enfermedades degenerativas. Hasta que por fin un día mi doctora dijo la palabra mágica: Isabel, tienes fibromialgia. Se me cayó el alma al suelo, lloré muchísimo y mi obsesión era que me hicieran una prueba donde se viera que tengo fibromialgia, pero claro, no la había. Yo me encontraba muy mal, agotada y con unos dolores inexplicables. Imagínense por un momento, ¿cómo se quedarían ustedes si les dijeran que tienen fibromialgia y que no existe ninguna prueba que lo determine? Y a pruebas me refiero pues a un TAC, radiografías, análisis, cualquier cosa, ¿no? Entenderán, teniendo en cuenta en el marco en el que estamos, el Fórum de la Tecnología, que ¿qué fue lo primero que hice al llegar a casa? Pues buscar información en Google. Tal era mi obsesión que me inscribí y sigo inscrita a una alerta para recibir información sobre el tema desde cualquier parte del mundo. Aunque todos sabemos que no todo lo que sale en Internet es fiable, así que me iba quedando con lo que más me interesaba y me convencía. Esta enfermedad influyó mucho en mi día a día, una enfermedad fantasma y que al principio parecía psicológica. Me acuerdo que me decían, es que no te adaptas a los cambios, siempre estás deprimida. ¿Cómo no iba a estar deprimida? Había sido una persona súper activa. De las 24 horas que tiene un día, dormía solo 5. Y las otras 19 era actividad continua. Hijos, casa, trabajo, estudiar y, como no, el gimnasio de 6 a 8 horas a la semana. De repente, verte que no puedes ni moverte, que el dolor te consume y no sabes en realidad por qué, pues como para no estar deprimida. Al principio era una negación absoluta de estar enferma. Esto no me está pasando a mí, me decía continuamente. Igualmente, lo que peor llevaba era el dolor, el pánico al dolor, que me hizo acudir varias veces a urgencias, sobre todo cuando este era muy intenso, tanto que no podían ni tocarme y a veces no podía ni caminar ni articular palabras. Se pueden hacer una idea de lo que significa esto. Lo que se me hizo más duro fue entender también la incomprensión de las personas. Frases como, eres una vaga, todo esto te queda grande,
solo sabes que lloriquear por los rincones. Pues sí, me pasaba el día llorando, pero no por gusto, os lo aseguro. En el ámbito familiar les costó entender esta enfermedad, pero entre todos lo hemos sabido superar. Tengo un marido y 3 hijos fabulosos que me miman cuando me ven recaer y me ayudan en todo lo que pueden. En el ámbito laboral, pues caí en picado. Cogí la baja 2 veces en 2 años, de 1 mes cada año. No podía llevar el ritmo de los demás y eso pues me consumía por dentro. Y sobre todo, que mis propios compañeros no entendieran mi enfermedad. Ahora que no los culpo porque no la entendía ni yo, esto me costó caer casi casi en una depresión. Hasta que un buen día, en la consulta, pues mi doctora me habló del programa Paciente Experto ITS y me dijo que si quería participar. Claro, yo le dije que sí, muy contenta, porque quería saber mucho más de mi enfermedad. De las 80 personas que fuimos a la sesión informativa, seleccionaron a 4 como posibles candidatas a paciente experto y después de una entrevista y en pocos días, pues me dijeron que me habían elegido. Estaba súper contenta y nos reunimos pues, para que me explicaran más sobre el tema. Fue entonces cuando me empecé a poner un poco nerviosa porque no me había dado cuenta de la importancia del programa del cual me hacían partícipe. Pero mi doctora me ayudó pues, muchísimo, ¿no?, a preparar tanto la guía como el material educativo de cada sesión y me ofreció en todo momento su apoyo dándome confianza antes de iniciar el grupo. Participar en este programa fue como una inyección de adrenalina porque laboralmente estaba muy hundida por no llegar a cumplir mis metas anteriores. Me sentía inútil y todas esas cosas que pensamos cuando no puedes hacer lo que antes hacías y en realidad, y esto lo veo ahora, no sabes lo importante que eres, da lo mismo en el puesto que estés. Participar en el programa me ha supuesto aumentar mi autoestima, saber que puedo conseguir cosas con mis limitaciones, el tomarme la vida de una manera mucho más relajada y tranquila, saber que se puede llegar a la meta sin correr tanto y disfrutar de mi familia, mi trabajo y de mis amistades. He aprendido mucho sobre mi enfermedad, he aprendido a manejar los síntomas de mi enfermedad, he aprendido hábitos saludables y estrategias para mejorar mi calidad de vida, estoy aprendiendo a cuidarme, en fin, que estás en un continuo aprendizaje. El primer día que me puse delante de un grupo de pacientes, pues estaba un poquito nerviosa, ¿no? Como lo estoy ahora. No sabía cómo iban a responder, pero saber que vas a ayudar a personas que están como tú, pues es muy gratificante, ¿no? Y eso pues me tranquilizaba. Te enriqueces muchísimo y se enriquecen las pacientes. En un punto de las sesiones hay un intercambio de ideas y experiencias que es muy positivo y es curioso cómo entramos cabizbajas y salimos más tiesas y optimistas. Recuerdo sobre todo en una sesión, en este último grupo que tuve, que comentamos que habíamos pasado una semana malísima y todas pues veníamos quejicosas, agotadas, bueno, nos había influido el tiempo y muchas más cosas. Y a medida que transcurría la sesión, pues las pacientes se iban animando, cada una contaba sus experiencias según el tema tratado y cuando acabamos la sesión, pues se iban con una alegría, con sus dolores, eso sí, porque esto no te los quitan, pero con el ánimo más subido y con ganas de probar estrategias o hábitos para poder cambiar algo en sus vidas. Y lo que también es curioso es que por muy mal que te encuentres, o que se encontraban, ¿no?, las pacientes, no faltaban nunca las sesiones. En casos muy concretos. El que una persona que tiene la misma enfermedad que las pacientes que participan en estos grupos imparta las sesiones es muy positivo. Da como mucha más seguridad al paciente porque sabe que la persona que está ahí hablando le pasa lo mismo que a ella y comprende lo que le está pasando. Se suelen hacer preguntas que en una consulta pues no las harías, o bien por miedo a hacer el ridículo, o bien porque no hay tiempo para tantas explicaciones, o bien simplemente porque piensas que eso que te pasa no es tan importante como para poder mejorarlo. En cambio, en las sesiones sale todo tipo de preguntas que yo a veces no puedo responder, pero me las apunto y al final de la sesión con los observadores las comentamos y luego a la siguiente sesión las respondo. El ambiente que se crea es muy cordial, de respeto, de confianza, donde se consultan dudas, se comparten conocimientos y experiencias y es muy enriquecedor. Es curioso también cómo las pacientes desde el primer día saben que los observadores están en la sesión para hacer su función y no se dirigen en ningún momento hacia ellos. Esto no les impide
mostrarse tal como son ellas, en una palabra, que actúan como si no estuvieran. Para mí, participar en este programa ha significado un antes y un después. Sigo con mis dolores, eso sí, pero sin pánico. Tengo más días malos que buenos, entre otras cosas, pero he aprendido a aceptar mi enfermedad, a convivir con ella, a mejorar mi día a día y mi calidad de vida y a saber pedir ayuda. Mis relaciones familiares y laborales han mejorado, sobre todo las laborales, porque las familiares ya casi las habíamos superado. Y lo más importante es que ahora pues, me siento bien conmigo misma y con mi enfermedad. Gracias por escuchar mi historia. Espero que les haya gustado. Moltes gràcies, Isabel. Molt bé. Tal com havíem previst, era una taula dinàmica d'experiències, unes des de l'òptica d'intentar posar en marxa un programa en format presencial, que penso que ja iniciareu alguna mesura o alguna línia per internetitzar això, i des de la vessant d'ús de les tecnologies d'informació per acostar al domicili del pacient. Jo ara obro un torn de paraules, com a moderadora m'han eclipsat, per tant penso que ells per si sols ja han explicat el que s'havia d'explicar i ara us deixo vosaltres la paraula abans de passar a la clausura que ens oferirà el senyor Albert Salvador Mires. Hola, és una pregunta per la senyora Asunción. Jo sóc infermera de pediatria d'una àrea bàsica de Badalona i ara se'n comença a parlar d'això del pacient expert en allà i volia un dia per curiositat amb una reunió en què el nostre comandament ens va comentar el tema, a mi se'm va passar pel cap com es podria portar, o si es podria portar, quina és la seva opinió sobre si es podria fer alguna cosa semblant de pacient expert però amb lactància materna, és a dir, les mares quan comencen la lactància materna doncs, moltes vegades s'agobien molt i moltes deixen la lactància per aquesta mena d'agobio que els hi agafa i jo de vegades m'he plantejat fins a quin punt seria positiu que unes altres mares que ja ho han fet i que ja ho han passat parlessin amb elles. Moltes gràcies. M'agrada que em faci aquesta pregunta perquè, a veure, a mi aquí ja no li diríem pacient expert, li diríem, igual que en el de cuidador, que li direm programa cuidador expert, jo diria que parlaria de mare experta. Jo penso que això seria un punt molt important, val? El poder fer. Jo en aquests moments ens hem centrat més en les malalties cròniques identificades en el pla de salut, però com observaràs també estem agafant altres temes. Per tant, jo aquest tema prenc nota perquè podríem elaborar el que seria amb l'experiència de persones com tu i com altres professionals que esteu dintre del món de la pediatria, el que seria la mare experta, perquè és ben veritat, ja no sol de la lactància, sinó del primer nadó quan neix, i potser perquè he sigut àvia per primera vegada i veig a la meva filla que li preocupa tot, que penso que poder compartir amb altres mares moments que li passen, no? Li aniria molt bé, no? I aquesta mare experta, jo penso que si jugaria o jugarà, i pot jugar un paper molt important dintre del món aquest, no? Perquè jo en el món també he sigut una defensora de dir, quan parlaven de pacient crònic, jo he dit, sisplau, recordeu un tema, que el pacient crònic no és sol crònic el de 80 anys, també hi ha nens crònics. I per això sí que vull avançar que en la línia aquesta, no amb la mare experta, però sí en el de cuidador expert, hem fet un tronc comú i fem un tronc dividit en tres branques. La branca de la cuidadora mare, la branca o pare, perquè ara hem de dir de nen, la branca de la persona gran fràgil i la branca de la persona amb demències, Alzheimer, etc. Perquè són tres realitats diferents i amb això estem treballant que sigui la mare cuidadora o pare del cuidador d'un nen amb malaltia crònica que també es necessiten. Dintre d'aquí, no com a cuidador, però sí podríem agafar el de mare experta.
o para expert, perquè també hi ha pares, eh? Sí, bueno, pues més que res, pues moltes gràcies, perquè veig que és fantàstic que ja es tingui en compte. Sí. Només comentar que de fet vaig començar tot just la setmana passada, a agafar una mare, per li vaig preguntar i ja ha començat a parlar amb una altra mare, una mare de bessons que va alletar bessons i ara està parlant amb una mare que ara mateix està alletant bessons. Pues, com tinc que vindre a BCA amb tema de pacient expert, parlarem d'aquest tema. Molt bé. Moltes gràcies. Jo només... Hi ha una altra pregunta. Endavant. Sí. Yo creo que lo que habéis presentado aquí todos pues, son claros ejemplos, lo habéis dicho, de cómo está cambiando, ¿no?, la participación del paciente en la propia gestión de su enfermedad, incluso en la interacción con el sistema de salud, ¿no? Entonces, me gustaría lanzar, porque quizá esto solo sea el principio, porque de hecho realmente hace poco tiempo que esto se está produciendo. ¿Alguien se aventura a pensar cuál puede ser la evolución de todo esto? ¿Qué nuevas cosas pueden venir? Dicho de otro modo, ¿qué echáis en falta actualmente? Si quiere empezar, yo... La pregunta va dirigida a algún concret, és a la taula. ¿Quieres decir algo? No, yo no. El paciente dice no. A ver, yo en respuesta a tu pregunta, sí que lo que yo pienso que ahora de haber un... hemos empezado todos estamos, ¿no? Pero ha de haber una reordenación de todo este tema, ¿no? Por ejemplo, los pacientes y así como el ciudadano en general, hemos de buscar ese paraguas donde todos estos procesos que hemos hablado estén bajo un paraguas que hable de todo lo que sería la autorresponsabilidad y el fomento del autocuidado. Y que todos estos estén bajo un paraguas de decir lo tecnológico, lo no tecnológico, es diferentes servicios, ¿no?, para diferentes públicos. Y entonces, ¿cómo reordenamos todo este tema? Porque yo pienso que a partir de aquí están como el telehome, ¿no?, todo esto, ¿cómo lo vamos a reordenar dentro del marco de un programa de ciudadanía en general como de paciente crónico en concreto? Desde mi punto de vista, necesita de ese paraguas donde reordenemos todo lo que estamos haciendo. Yo no tengo claro el cómo evolucionará, pero sí que tengo muy claro lo que a mí me gustaría. O sea, hay una cosa que cuando entré en este mundo y cuando tú ves la tecnología, que es la lucha contra el estigma. O sea, ojalá lo que vamos haciendo, las cosas que se vayan creando, deje que la gente se avergüence de tener una enfermedad y de que la gente la martirice por tener esa enfermedad. O sea, ojalá, es el futuro que yo sería, es que se acabe con ese estigma y que cada uno asuma lo que él tiene. Sí, no, yo te voy a decir que es verdad, porque parece que cuando tienes una enfermedad, ya tienes la etiqueta, ¿no? En el trabajo ya tienes la etiqueta, ya no llegas a más. En tal sitio ya llevas la etiqueta puesta y entonces la verdad que acabar con eso, pues sí. Como conozco bien a Raimundo, ya le pido ya directamente la tecnología. Hombre, estamos muy contentos con lo que nos da Forum Clinic desde el punto de vista tecnológico, pero mejorarlo, como lo sé que lo podéis hacer, eso sería una maravilla. Y utilizarlo para comunicación de los pacientes dentro de un área sanitaria y que se imbrincara con más profesionales de la misma área sanitaria y que entre todos hiciéramos un tejido donde el acceso a las informaciones que puedan plantear los pacientes sea fácil y además sea fidedigno, es decir, haya sido puesto ahí por profesionales cercanos de tu zona, que además sepas que están bien. Yo creo que todo esto sería perfecto. Tendríamos que intentar trabajar en ese sentido. En la línea que decía Juan Miguel, te diré que cuando hacemos las sesiones informativas, y son gente que viven en el mismo barrio y se encuentran mil veces, hay muchos que no saben lo que tiene el otro, ¿no? Y cuando se encuentran allí es como una sensación de, ostras, no estoy solo. O sea, el tema de socializar la enfermedad crónica. Ser crónico no quiere ser inválido,
sino que quiere decir una persona que has de convivir de por vida con esa enfermedad. Donarem pas a l'última pregunta. Com podeu observar, aquesta taula està generant molta necessitat de posar preguntes, perquè en realitat aquí no només som professionals de les TICs o professionals de la salut, sinó que també som ciutadans, malalts i pacients i parents de malalts. Sí, és una pregunta per la Montse i per Juan Miguel. No? Sens dubte, conec de prop també les bondats de Fòrum Clínic i és tot el que vosaltres heu dit, més enllà inclús les dificultats a vegades de demostrar l'impacte real en el procés clínic, com Juan Miguel apuntaves. No? M'ha cridat l'atenció els dos mapes que heu ensenyat a tot el món amb els fons on venia la demanda. No? I tot i compartint el fet que és una eina que segur que ajuda en el model del Sistema Nacional de Salut, jo voldria posar-vos damunt la taula si ha sortit mai la pregunta de dir bé, certament hi ha un cos de dedicació vostre a fer aquesta feina i m'ha cridat l'atenció que hi havia entrades de molts altres llocs al món que d'entrada no correspondrien al nostre àmbit propi d'influència pel qual en principi estem treballant. No? Aleshores, en un context, diguem-ne, de recursos escassos i de la necessitat d'optimitzar com esmercem aquests recursos. Aquest és un debat que pot en algun moment posar-se damunt de la taula fins al punt de que pugui atemptar, diguem-ne, la sostenibilitat del model? És una pregunta que no se m'hagués acudit a mi, però sí, realment això està ara en el punt més crític. No? Bueno, jo crec que el nostre treball actual, tal com l'estem fent, això no té un pes massa important, primer perquè és ambiciós en el sentit, però no pretén crear una xarxa sanitària completa. Si nosaltres volguéssim crear una xarxa sanitària completa, una xarxa virtual sanitària completa, on els pacients poguessin acudir segons la seva malaltia a la seva pàgina i allí rebre diferents consells o diferents indicacions, i tot això fos molt més complex, evidentment això s'hauria de quedar limitat probablement a la zona sanitària, a l'àrea sanitària de l'hospital que ho desenvolupés o de la comunitat o del país que ho desenvolupés. No? En aquests moments no, això, el que estem fent en Fòrum Clínic, jo crec que aquesta capacitat d'arribar fins a Llatinoamèrica o que ens preguntin del Jules Bordet, que és un hospital molt reconegut i tal, pues a mi el que fa és motivar-me encara més. No? Sí, per la meva part també. O sigui, és veritat que a vegades ho pot complicar una miqueta en el fet de que hi ha diferents cultures, hi ha diferents formes d'entendre les malalties, però alhora enriqueix moltíssim el que seria el funcionament del foro en si, perquè hi ha molts punts de vista diferents i també hi ha moltes formes d'afrontar la situació de forma diferent. Aviam, en aquest cas, el Fòrum Clínic no està finançat directament per una entitat que només busqui el fet de quedar-nos només a Catalunya o quedar-nos només a Espanya, sinó que és una experiència que busca anar allà on arribi. No? En aquest cas, el que veiem és que arriba molt, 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 molt lluny. La sensació és aquesta. És veritat que això dificulta moltíssim el que jo parlava, com estudiar l'impacte quan és tan divers. El que comentàvem, potser alguna vegada d'aquí ara sortiran altres coses més tancades que ens permetran actuar amb aquestes vies, amb l'experiència que hem obtingut per estar a tot arreu, per haver estat amb una eina immensa per tot el món, actuar de forma millor en un lloc més tancat i fer webs potser que t'hagis de logar directament i d'aquesta manera pues, tenir pues, els nostres propis pacients, però això són experiències que ens permetrà treballar en el futur, val? Experiències que potser sortiran i que ojalà surtin, perquè jo la sensació que tinc és que com més s'utilitzin aquest tipus de webs, millor es forma el pacient, com comentaven les companyes, i millor s'aconsegueix la lluita contra l'estigma. Doncs molt bé, moltes gràcies. Per concluir, s'hauran de fer estudis cost-efectivitat d'aquestes accions per veure com impacten en la sostenibilitat del nostre sistema. I ara m'agradaria convidar-vos a escoltar algú que va iniciar amb nosaltres el camí i que presentaran a continuació. Moltes gràcies.